Els objectius que ens hem marcat des de la Confocus, aviat farem 30 anys, el 2025, són continuar sent un espai al servei dels 9 fons de cooperació que aglutinem, fons de cooperació que representen la cooperació descentralitzada municipalista d'un total de 9 comunitats autònomes. L'objectiu és poder desplegar projectes que cadascun dels fons estan executant en territori per reduir desigualtats i posar en el centre de l'acció política i des de la cooperació municipalista la reducció de desigualtats, fer front als desafiaments del canvi climàtic, apoderar, enfortir i agenciar els sistemes democràtics en clau local i sobretot contribuir a quelcom que per nosaltres és molt important, que és visibilitzar el paper que té la cooperació descentralitzada de caràcter municipal per millorar el nostre món. De manera més propera, cadascun dels fons ho fa en el seu àmbit d'intervenció i de manera coordinada a través de la Confederació de Fons en un context en el que serà molt important explicar-li al conjunt de la ciutadania per què hem de continuar fent cooperació al desenvolupament per aconseguir un món més just, més equilibrat, i això repercutirà també sobre el nostre benestar, els nostres municipis i els nostres barris.